Des d'abans de les 10 del matí, el fiscal anticorrupció Pedro Arrac, junt amb inspectors d'Hisenda i agents de la policia judicial, escorcollen la seu de l'Inestur al Parc Vit. Estan volcant el contingut dels ordinadors i cercant documentació en relació a un nou presumpte cas de corrupció que es va començar a investigar fa 3 mesos i en el qual ja s'ha produït una detenció. Es tracta de l'actual gerent de l'Agència Balear de l'Aigua, Antoni Oliver, que ha estat detingut en relació a presumptes irregularitats comeses en l'època en què va dirigir l'Inestur, Institut d'Estratègia Turística, depenent de la Conselleria de Turisme. Oliver és el primer alt càrrec de l'actual legislatura detingut per un presumpte cas de corrupció política. La nova operació anticorrupció es troba encara sota secret de sumari i estaria investigant possibles delictes comesos en els primers anys de legislatura, sent consellers de turisme primer Francesc Buils i després Miquel Nadal, tots dos d'Unió Mallorquina. L'Institut d'Estratègia Turística Inestur té, entre d'altres funcions, la de promoció del producte balear com a marca turística, la gestió de productes alternatius al sol i platja i les qualificacions de qualitat dels establiments vacacionals. És una empresa pública adscrita a la Conselleria de Turisme i depèn directament del conseller. Inestur agrupa les àrees de qualitat, investigació i tecnologies i millora de l'entorn en el sector turístic. El 8 de gener es va rellevar el director gerent, Antoni Oliver, que ocupava el càrrec des del començament de legislatura. Va ser substituït per Josep Lliteres. Tot dos són càrrecs de confiança d'Unió Mallorquina, el partit que gestiona la política turística de la comunitat. Entre d'altres projectes, Inestur participa en un 50% en la Societat Palau de Congressos de Palma. El president d'Unió Mallorquina, Josep Melià, s'ha mostrat molt preocupat davant els escorcolls a l'Inestur. Ha insistit que si es demostren irregularitats, com és el Departament de Turisme gestionat per UEM, es prendran mesures. Melià ha reconegut que aquesta nova investigació no ajuda a retornar la credibilitat al seu partit i ha assegurat que UEM manté una actitud de màxima col·laboració amb la justícia. En el mateix sentit, s'ha expressat el president Francesc Antic, que ha afirmat que actuarà amb igual fermesa si es tracta de l'anterior legislatura o d'aquesta. L'únic que vull dir és que el govern actuarà amb tanta fermesa com si és d'aquesta legislatura com si és de l'anterior.